llibre rebregat, marcat. A mi ni m'ha parat de ploure, o sigui que això és el que ens feia més por a tots plegats i de moment molt bé. De compartir-ho, de conèixer, de posar una cara també, no?, a la veu del llibre, i és molt bonic. Sant Jordi és bonic, com l'Hurtan, però aquest any no ho serà. Una reunió d'aquesta tarda de la Cambra del Llibre de Catalunya aplega editors, impressors, distribuïdors i llibreters ha decidit ajornar les parades de llibres i les tradicionals signatures pels lectors. La culpa de la crisi del coronavirus. Com a alternativa, es busca una celebració en una data abans de l'estiu, encara sense concretar. Davant dels llibres, de la rosa, d'aquesta festa, doncs sempre hem trobat una fórmula. Sempre ens hem queixat, però sempre hem trobat una fórmula perquè aquesta gran festa del llibre funcionés. Jo crec que amb la suma de tots plegats, administracions, sector i ciutadans, doncs trobarem una manera de que això funcioni en una segona data. No és tant el dia en si, que aquest dia, doncs mira, penso que potser sí que es pot fer d'una altra manera, però és tot el que implica i tot el que es mou al voltant. Per les llibreries, Sant Jordi comença molt abans del 23 d'abril. Tot just ara estaven en el pic de preus. Comandes, producció de mercaderies, presentacions... I si aquestes activitats, que ara les podem fer en streaming, les poden fer de mil maneres, però en realitat no estem ingressant, que se sona dur i cru dir-ho així, però els diners són els que fan pagar les factures. Que és una cadena tan gran que hi ha darrere el món del llibre, que jo penso que estem tots... Ah! La xifra de negoci de l'any passat en un sol dia va superar els 22 milions d'euros. Quan acabi el confinament s'haurà de veure si totes les llibreries sobreviuen. De moment, si aquest 23 d'abril el comerç ja torna a obrir, Sant Jordi es farà en una versió tímida, gairebé de portes endins, esperant la gran celebració d'abans de l'estiu, amb tothom al carrer. CaixaBank t'ofereix els esports. La notícia esportiva del dia és l'ajornament de l'Eurocopa fins al 2021, però tenim una última hora esportiva, Maria, relacionada amb l'Espanyol. Doncs sí, Carles, perquè el club acaba d'informar que aquesta tarda s'ha confirmat que 6 membres d'entre la primera plantilla i l'estaf tècnic de l'Espanyol han donat positiu a les proves de la Covid-19 efectuades a les últimes hores. Tots es troben amb símptomes lleus i estan complint les recomanacions mèdiques. L'equip blanquiblau es va suspendre, recordem-ho, els entrenaments la setmana passada, com la resta de clubs de la Lliga. El cas de l'Espanyol segueix el del València, que el club ja ha informat que un 35% de la plantilla ha donat positiu de coronavirus. I com dèiem, la UEFA ha decidit ajornar un any l'Eurocopa prevista per l'estiu, una decisió que dona més amplitud de calendari per resoldre la Champions actual, aturada a la meitat dels vuitens de final, i també la Lliga, tot en un escenari, evidentment, de recuperació de la normalitat. Aquesta tarda Rubiales ja ha avançat que la competició domèstica s'acabarà i que jugarà les jornades que falten, si pot ser, abans del 30 de juny. Via telemàtica. Lluís Rubiales i 54 presidents més de les federacions europees, l'Associació de Clubs Europeus i el Sindicat de Futbolistes han anat tots a l'una sobre la conveniència d'ajornar un any l'Eurocopa. We think that postponing the Euro is the only chance to get a chance to the national leagues and to all the club competition to finish their competition. But also that is not sure for now, but we should now think about the health, the fans of the players. S'ajorna l'Eurocopa i també la Copa Amèrica. La FIFA també s'hi ha posat bé i ajornarà el Supermundial de Clubs previst per a l'estiu del 2021 per evitar la coincidència de dates. Les previsions més optimistes apunten que si es pot reprendre la competició el primer cap de setmana de maig, amb un parell de mesos, jugant dos partits per setmana, es podrien encabir les 11 jornades de Lliga i els 6 partits de la Champions pendents. La final de l'Europa League es jugaria per Sant Joan i la final de la Champions el dissabte 27 de juny. Nosotros tenemos muy claro que lo que queremos es que termine la competición. Claro. Que los aficionados de los equipos no se queden diciendo ha terminado el 30 de junio y faltaban 3 partidos. O no ha sido válida la competición y mi equipo que podía haber sido campeón no lo ha sido por esto. O se ha ido a la mitad de la liga, a la jornada justamente de última de la primera vuelta. No. Rubiales ha explicat que si l'evolució del coronavirus obliga a acabar les competicions més enllà del 30 de juny, s'hauria de buscar una solució jurídica a la finalització dels contractes dels jugadors
o continuar competint com si es tractés d'una nova obertura de mercat. La UEFA era un dels grans organismes que faltava per reaccionar davant l'emergència sanitària del coronavirus. Queden pendents els Jocs de Tòquio, que segueixen el compte enrere, això sí, amb algunes restriccions. Sense anar més lluny, el recorregut de la torxa olímpica, que començarà el pròxim dia 26 a Fukushima, es farà sense públic. També s'han cancel·lat tots els actes multitudinaris que s'havien previst durant el recorregut. Un anunci que arriba pocs dies després que Grècia suspengués del tot el relleu de la torxa.人類が新型コロナウイルスに打ち勝つ証として東京オリンピック・パラリンピックを完全な形で実践するということについて G7の支持を得たこのコロナウイルスの戦い大変手強い相手でありますが G7でしっかりと一致結束して国際社会で共に戦っていけばですね必ず打ち勝つことができるとそういう認識で一致ができたと考えています。 El que sí s'ha suspès avui és la Final Four de la Champions de Futbol Sala, que s'havia de fer a finals d'abril a Minsk. I en la llista de suspensions, capítol a banda per al món del tennis, que avui ha vist ajornada fins al setembre la mítica cita de Roland Garros. Wimbledon, previst pel 29 de juny, manté de moment la data. Rafael Nadal s'haurà d'esperar a la tardor per intentar aixecar per 13a vegada la Copa dels Mosqueters. El coronavirus també s'ha acabat emportant el trofeu Roland Garros, que havia d'arrencar el 18 de maig. Ho farà 4 mesos més tard, el 20 de setembre, i s'allargarà fins al 4 d'octubre. Les noves dates no han caigut gens bé entre els tenistes, que hauran de començar a jugar a França només 7 dies després del final d'un altre gran slam, l'obert dels Estats Units. És una data molt complicada, però jo sincerament prefereixo que hagin buscat una solució que cancel·lar el torneig. Tots sabem que venir dels Estats Units a pista dura i després preparar-se per Roland Garros a terra 5 sets serà complicadíssim, però tal com està la situació jo crec que hi ha que adaptar-se i acceptar que aquest any serà complicat per a tothom. Des del 1925, any en què va néixer Roland Garros tal com avui el coneixem, l'Obert de França només s'ha deixat de jugar entre el 1940 i el 1945, coincidint amb la Segona Guerra Mundial. En aquest 2020, de moment s'ajorna fins al setembre, pendents del que finalment pugui passar. Haurem d'esperar fins passat l'estiu per veure la nova joia de la corona, el sostre retràctil de la pista central, que aquest any s'estrenarà. Aquests dies s'han multiplicat a les xarxes els vídeos d'esportistes que s'entrenen a casa perquè les seves competicions estan parades o bé perquè es preparen pels Jocs Olímpics. És el cas del gimnasta de Ripollet, Rubén López. Va ser olímpic a Londres i ara vol repetir a Tòquio. Per això va decidir confinar-se a casa dels pares, on té un espai ara tancat al públic que d'altres esportistes ja voldrien. Todos los centros de alto rendimiento, todos los clubes de gimnasia, todo está cerrado. Estamos todos en nuestras casas sin poder entrenar y con esa incertidumbre de que en unos meses pues están los Juegos Olímpicos. Yo por suerte os voy a contar lo que estoy haciendo para poder entrenar. Me he encerrado aquí 15 días en mi casa gimnasio porque para los que no lo sepáis, mirad, ahora mismo estoy en mi cama, ¿vale? Observar cuánto tardo en estar entrenando, ¿vale? Pum, me levanto. Empiezo a caminar por aquí. Me planto aquí. La verdad que esto es un auténtico lujo. No sabéis lo que estoy agradecido a mis padres de que puedan tener esto. Y nada, voy a estar aquí encerrado 15 días sin poder salir porque es la única forma de poder mantenerme en forma durante todo este tiempo, de ganar una mejor condición física para que cuando pase todo esto y vuelva al entrenamiento, pues haya perdido lo menos posible. Bueno, pues ya habéis visto, me he encerrado aquí en el gimnasio Bunkai para cumplir un sueño. Ya estuve en los Juegos Olímpicos de Londres 2012 y fue una experiencia inolvidable, así que espero que nos veamos todos en Tòquio 2020. Arribarà en forma, segur. I a aquestes alçades tots tenim força clares les recomanacions per evitar la propagació del coronavirus, però des de l'NBA han fitxat tot un Magic Johnson per intentar que el missatge arribi al màxim de persones possible. Let's follow all the health guidelines about washing your hands on a regular basis. It is also especially important that we learn
what it means to practice social distancing. Avoid large crowds, parties, and other gatherings. Stay at home with your family. Let's look out for each other, sending love, prayers, and everyone at this time, stay healthy. Ja fa dies que ho sentim, però no està de més recordar-ho. Important que ho digui gent coneguda. Exacte. Sempre té més efecte. Gràcies, Maria. Tomàs, i demà què? Més sol? Més sol i temperatures més altes. Ambient càlid demà. A migdia les màximes s'enfilaran fins als 20 graus, però al matí, a primera hora, l'ambient serà relativament fred. Però, sens dubte, al món ens movem ara ben poc. Però això es comença a notar i es nota, per exemple, en els canals de Venècia. Aquí, la falta, anem a dir, de persones i dels seus efectes estan fent canviar el paisatge. Ara en veurem l'espai del temps. I a la contraportada, les llibreries. Tot i que han hagut de tancar portes, els llibreters continuen engegant iniciatives i fent recomanacions. Hem parlat amb Xavier Vidal. No quiero escuchar esto. Que sé que vayas a escuchar de nuevo. Todo el vídeo. Bona nit. El govern català i l'espanyol presenten ajudes a famílies i empreses per frenar l'impacte econòmic del coronavirus. La mayor movilización de recursos económicos de la historia reciente de España, de nuestra democracia. El pla de xoc de Pedro Sánchez donarà una moratòria perquè les famílies més afectades deixin de pagar la hipoteca durant un temps. També ofereix més liquiditat a les empreses i demana no acomiadar plantilla i fer els ajustos a través d'ERTOs, on tots els treballadors cobrarien l'atur encara que no compleixin els requisits de cotització. I el govern català donarà ajudes de fins a 2.000 euros als autònoms amb activitats tancades pel coronavirus. També hi haurà una moratòria per a empreses i particulars del pagament d'impostos recaptats per la Generalitat, com el de successions i donacions o el de patrimoni. El president Quim Torra ha enviat una carta a Pedro Sánchez en què li torna a reclamar el confinament de tot Catalunya i que, en conseqüència, es pugui aixecar el d'Igualada perquè, diu, ja no tindria cap sentit. D'aquí uns minuts entrevistarem el president de la Generalitat en directe en aquest Telenotícies. A Catalunya hi ha hagut 472 nous casos de coronavirus. Des d'ahir, la xifra de morts s'ha duplicat i ha passat de 18 a 41. Els municipis de la Conca d'Òdena intensifiquen la desinfecció d'espais considerats clau per frenar el contagi. Arriben a l'Hospital d'Igualada els primers reforços de professionals sanitaris per poder fer front al brot, però els alcaldes en demanen més. Els caps d'estat i de govern europeus ratifiquen el tancament de fronteres exteriors per terra, mar i aire. Cap ciutadà extracomunitari podrà entrar a la Unió Europea durant 30 dies. Ajornats sense nova data els exàmens de la selectivitat d'aquest any previstos Bien, pel hemos llegado. Les proves d'accés a la universitat seran el juliol, ah, com a está. Màxim el dia 10. També queda ajornada fins a 9 a més la preinscripció escolar pel curs vinent, que havia de començar la setmana que ve. I també s'ajorna la celebració de la Diada de Sant Jordi. El sector del llibre pensa en una gran festa per abans de l'estiu per compensar les pèrdues i per mantenir l'esperit del 23 d'abril. I als esports, la UEFA ajorna un any l'Eurocopa que s'havia de jugar aquest estiu. Una decisió que dona marge a les competicions interrompudes com la Champions i la Lliga. El president de la Federació Espanyola, Luis Rubiales, diu que jugaran les jornades pendents, si pot ser, abans del 30 de juny. Wow. La principal lluita contra el coronavirus segueix sent sanitària. Les autoritats volen aturar els contagis, però per reduir l'impacte econòmic de la crisi, avui el govern català i l'espanyol han anunciat ajudes a treballadors i empreses. En el cas de la Moncloa, per exemple, han explicat això, que les famílies més afectades tindran una moratòria per deixar de pagar les hipoteques durant un temps. Falta veure, però, com s'acabarà aplicant això i a qui afectarà exactament. Després, es garanteixen les prestacions bàsiques amb 600 milions d'euros als serveis socials de comunitats autònomes i entitats locals.
Segons Pedro Sánchez, es tracta de la mobilització econòmica i social de recursos més important de la història, Albert Calatrava, de la democràcia. Sí, en tot cas, haurem d'esperar demà la publicació a Butlletí Oficial de l'Estat del decret per conèixer els detalls de la lletra petita de les mesures, però avui Pedro Sánchez ha volgut que quedés clara una xifra, 200.000 milions d'euros. Com deies, la mobilització de recursos més gran de la història d'Espanya. Hem de tenir en compte que la meitat, 100.000 milions, és una línia d'aval a les empreses perquè tinguin liquiditat, és a dir, que els crèdits s'hauran de tornar a l'Estat, i 83.000 milions són diners que hauran d'arribar del sector privat. Per tant, descomptades aquestes xifres, queden 17.000 milions de recursos públics destinats a pal·liar els efectes de la crisi del coronavirus, i això inclou un pla de xoc social i mesures de caràcter laboral. Per cert que demà la reunió diària del gabinet de crisi estarà presidida pel rei Felip VI, i la Zarzuela ja ha comunicat que posteriorment, al vespre, d'aquí 24 hores, el cap de l'Estat, que s'adreçarà a la ciutadania amb un missatge institucional, també en plena polèmica sobre la figura del seu pare, el rei emèrit, i els diners en paradisos fiscals. Això serà al vespre perquè, recordem-ho, al matí, al Congrés dels Diputats, ple monogràfic en què Pedro Sánchez abordarà l'estat d'alarma i les mesures aprovades avui pel Consell de Ministres. Feia gairebé una setmana que el govern de Pedro Sánchez va anunciar mesures per intentar pal·liar els efectes de la crisi del coronavirus. Però tot i que avui el Consell de Ministres ja ha aprovat el reial decret que la recull, el president espanyol ha donat pocs detalls de com s'aplicaran, tot i la solemnitat de les paraules. Crear ese frente y ese escudo social y económico en nuestro país. El decret llei preveu una moratòria del pagament de les quotes de les hipoteques per a les famílies més vulnerables. Ninguna persona en una situación económica difícil perderá su vivienda. En esta crisis nadie será desahuciado de su casa por atravesar una situación económica difícil. El decret també preveu destinar 600 milions d'euros per garantir els serveis socials i les prestacions bàsiques dels més desafavorits. Així es garanteixen els subministraments d'energia i aigua i també de telecomunicacions a aquestes famílies. Tot i els anuncis, caldrà veure en la lletra petita del decret, un cop s'hagi publicat, quines famílies es poden acollir a aquestes mesures. El govern espanyol insisteix que es tracta d'una crisi temporal. En aquest sentit, ha demanat als empresaris que no acomiadin i que intentin fer ajustos a través d'expedients de regulació d'ocupació temporals, coneguts com a ERTOs, amb alguns incentius. Per exemple, els treballadors afectats podran cobrar l'atur encara que no compleixin els requisits de cotització, i als empresaris se'ls allibera d'aportacions a la Seguretat Social. El president del govern espanyol ha parlat de mobilitzar diners. Això vol dir que dels 200.000 milions del pla, el govern espanyol en posarà directament 17.000. La resta seran avals o provindran del sector privat. Però Sánchez ha remarcat que no s'havia fet mai un esforç d'aquesta magnitud. La major mobilització de recursos econòmics de la història reciente d'Espanya. Se trata de un esfuerzo enorme, decidido, que responde a la magnitud del desafío social y económico que nos estamos enfrentando. Y también responde esto es al compromiso del gobierno de España con todos y cada uno de los ciudadanos. No vamos a escatimar ningún esfuerzo, ninguno. Així, sense concretar quines empreses podran accedir a aquestes ajudes, el reial decret recull una línia d'avals per garantir l'activitat de les empreses. A més, es donaran ajudes a companyies exportadores i també per al suport a la digitalització, amb l'objectiu d'implantar el teletreball. No vamos a permitir que los problemas temporales de liquidez puedan convertirse en problemas de solvencia. Las empresas solventes necesitan liquidez y vamos a garantizársela durante esta crisis para que se mantenga el empleo y también la actividad económica. Durante la crisis solo. També ha volgut recordar als empresaris que aquesta és una crisi temporal i que, per tant, cal preservar els llocs de feina. Queremos que se mantenga el empleo, que las empresas sepan que el gobierno les ayudará a superar esta crisis temporal, pero que seguirán necesitando a sus trabajadores y trabajadoras cuando superemos esta emergencia y la actividad económica vuelva a recuperar la normalidad. Es fomentarà l'adaptació o reducció de la jornada laboral perquè els treballadors puguin conciliar. A més, es fomentarà el teletreball. Quan no hi hagi alternativa, es promouran els expedients temporals d'ocupació. Però Sánchez ha concretat poca cosa i només ha dit que s'agilitzaran els tràmits i que aquells treballadors que no reuneixin els requisits per cobrar la prestació la podran rebre igualment.
Per als autònoms s'ha acordat que puguin accedir al cessament de l'activitat de manera ràpida i així cobrar una prestació, a més de no pagar les quotes a la Seguretat Social. Doncs recollim ara algunes reaccions. Comissions Obreres ja ha valorat positivament aquest pla de xoc per l'enorme esforç, diuen, econòmic en recursos públics que mobilitzarà. En canvi, la patronal vallesana SACOT s'ha mostrat crítica amb les mesures econòmiques perquè les considera poc concretes. Cal veure les mesures pels autònoms. No ho tenim clar, encara. No sabem exactament què suposarà pels autònoms. Volem més concreció. I volem més concreció també de totes aquestes línies de liquiditat que s'han de donar, com es pensen donar, qui les donarà, quins criteris aplicarà. Tot això és molt important. De moment, però, el govern espanyol encara no ha concretat del tot com farà més àgil la presentació d'ERTOs. Però moltes empreses ja els tenen previstos. En 3 dies, a Catalunya, ja hi ha milers de treballadors afectats. En 3 dies de fàbriques paralitzades, botigues tancades i negocis parats, les empreses han començat a presentar expedients per poder reduir dies de feina i jornades a les plantilles. Per això, cada dia que passa, més empreses formalitzen expedients temporals davant del Departament de Treball. Si ahir eren 70 les empreses que ja ho havien fet i 4.000 els treballadors afectats, avui ja són més de 200 i els treballadors afectats més de 24.000. Un salt que en gran part s'explica per l'expedient presentat a SEAT, però al qual també se sumen moltes empreses que no poden mantenir el ritme normal de feina per als seus treballadors. El conseller de Treball fa una crida perquè abans d'arribar a presentar l'expedient, les empreses busquin pactes amb els treballadors per fer canvis de torn, adaptar jornades, impulsar el teletreball o recuperar les hores perdudes quan hi hagi més feina. L'expedient de regulació, encara que sigui temporal, ha de ser l'última opció. Que no sigui perquè el govern de l'Estat faciliti els expedients de regulació temporal, que tinguem una llau i que no intentem acordar altres vies que no són tan traumàtiques. De moment, Nissan avui ha dit als treballadors que mantindrà aturada la fàbrica de la Zona Franca i que és molt possible que al llarg de la setmana els altres centres que té també es quedin sense feina a fer. Mentrestant, utilitza les mesures de flexibilitat ja pactades amb els sindicats, però no descarta que en pocs dies es vegi abocada a haver de presentar un expedient temporal i que bona part dels treballadors passin a cobrar l'atur. I pel que fa al govern català, doncs, ha anunciat això, un paquet de 7 milions d'euros d'ajudes als autònoms amb activitats afectades pel coronavirus. També, en una altra mesura, ajorna el cobrament d'impostos tant a empreses com a particulars. Els treballadors autònoms dedicats a una de les activitats tancades per les autoritats arran del coronavirus podran cobrar una ajuda de fins a 2.000 euros. Hauran d'acreditar, però, que els ha baixat de manera dràstica la facturació. El decret aprovat pel govern avui preveu una partida de 7 milions i mig d'euros per compensar aquests autònoms. Uns 4.500 se'n podrien beneficiar. El govern també ha aprovat una moratòria per a tothom, empreses i particulars, en el pagament de tots els impostos que recapta la Generalitat mentre duri l'estat d'alarma. Això inclou impostos com els de successions i donacions, patrimoni o actes jurídics documentats. Els impostos que controlem des de la Generalitat de Catalunya i que s'havien de pagar ara, deixem doncs, que es paguin per més endavant, perquè doncs, és millor que aquests recursos vagin destinats a pagar una nòmina que no pas a pagar un impost ara, que ja tindrem temps de cobrar-lo en el futur, perquè la Generalitat té capacitat de tresoreria. A més, l'executiu català vol garantir que les empreses que treballen per la Generalitat segueixin cobrant i mantenint l'ocupació, encara que no puguin prestar el servei. Es tracta, per exemple, de les empreses de neteja, transport i menjador escolar, o els centres especials d'educació. La Generalitat es farà càrrec dels salaris dels seus treballadors. Davant la crisi sanitària i econòmica provocada per l'epidèmia, la consellera de Presidència ha admès avui la possibilitat que s'hagin de modificar els pressupostos per aquest any presentats al Parlament. Teníem uns pressupostos importants, uns pressupostos expansius que ens permetien fer front als reptes del 2020, però també és cert que davant d'aquesta crisi sanitària i que comporta en paral·lel una crisi econòmica, doncs s'ha de poder analitzar tot. En aquest sentit, doncs, estem treballant perquè tots els escenaris són possibles. El govern s'ha reunit aquesta tarda amb sindicats i patronals per discutir noves mesures per fer front a la situació.
Doncs el govern català també ha tornat a demanar avui a l'Espanyol el confinament total de Catalunya. És a dir, tothom a casa, que només vagin a treballar els considerats serveis essencials i el territori aïllat. Però des de la Moncloa també la mateixa resposta. No faran distincions territorials. Des de la Casa dels Canonges, on està fent el confinament degut al positiu de coronavirus, Quim Torra ha presidit el primer Consell Executiu per videoconferència. El govern ha reiterat la necessitat del confinament territorial de Catalunya i de tothom a casa seva. Dues decisions que depenen del govern espanyol i que des de divendres la Generalitat exigeix a Pedro Sánchez, que avui ha respost així a la pregunta. Presidente, ¿ha valorado en algún momento la petición de confinamiento total para Cataluña que le dirige la Generalitat? Creo que lo he dicho en muchas ocasiones, lo he hablado con el presidente de la Generalitat, lo he hablado con todos y cada uno de los presidentes autonómicos. El virus no responde a fronteras, no responde a territorios. I el que ens estranya és que encara sentim a parlar al govern de l'Estat espanyol de que aquest virus no hi entén de territoris quan tots els governs estan fent el mateix, aïllant i tancant fronteres, i el propi govern espanyol està tancant fronteres. Que confini tot Catalunya, que permeti que els ciutadans de Catalunya es quedin confinats a casa seva, que autoritzi el confinament dels ciutadans de Catalunya, perquè només si ens quedem tots a casa nostra serem capaços d'aturar aquesta propagació, aquest creixement exponencial de casos positius a casa nostra. La resposta de Sánchez ha deixat perplex no només al govern. Des del PP, Javier García Albiol creu que Sánchez hauria d'utilitzar arguments més creïbles. Afegeix, no pot ser...